Mira, guapos, prínceps meus, una vegada més us farem una recepta a veure si us agrada. És un plat de pasta que quan veieu la recepta del rostit, amb l'oli que queda del rostit, el podeu guardar. La mare ja ha explicat que podíem fer macarrons, però podem fer macarrons de diverses maneres. I aquests és amb crema de llet i amb formatge ratllat. Bueno, ara ella us ho acabarà d'explicar, però espectaculars. Sobretot sempre la pasta amb aigua sola, sense oli, ni mantegues ni res. Bullir la pasta, formatge ratllat, 2 ous, llet, sal i sobretot l'oli del rostit, aquell rostit de festa major que ens va quedar tan bo i que si ens queda carn o pollastre farem croquetes de rostit. Però de moment hem tret l'oli perquè hem menester pels macarrons. Posem part de l'oli aquí. Batem els ous també, trenquem els ous. Posem formatge. I posem crema de llet. I ara tot això va tot. Sal i pebre, gens? Una mica. Però pensa que hi ha l'oli del rostit, eh? Ara posem una mica d'oli al cul. Una mica De pasta? de pasta també al cul. Molt bé, em va més a fora que a dintre, però bé. Tot l'oli del rostit i formatge ratllat. I ara tornats al forn. Ho poden fer amb macarrons, amb espagueti, amb el que vulguin. Però hem aprofitat l'oli i ens quedaran uns macarrons deliciosos. Vinga, mare, que això ja està al punt. Ja ho he tret del forn i mireu quina pinta tenen aquests macarrons. I només són pasta i la vegemel lleugera i el suc del rostit. Jo penso que això és de mort. O sigui que bon profit i espero que us agradi.